Jureu o prometeu per la vostra consciència d'honor complir fidelment les obligacions del càrrec de president del Consorci de les Comarques Centrals Valencianes amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Sí, promet. Amb esta fórmula legal prenia possessió del seu càrrec ahir per la vesprada el nou president del Consorci de les Comarques Centrals, l'alcalde d'Alcoi, Antoni Francés, al que han votat la majoria dels representants presents en un acte històric que torna a posar en marxa un organisme creat en 1999, però sense operativitat des de fa una dècada. Les Comarques Centrals és un projecte que durant molts anys hem reivindicat, hem demanat que es devia de reactivar perquè enteníem que era un instrument necessari per a les nostres comarques i avui s'ha fet realitat aquesta reactivació i poder ostentar la responsabilitat de presidir el Consorci per a mi és una gran oportunitat per a tots. El Consorci ha de funcionar per consensos, per la suma de tots i així hem començat avui amb una junta directiva que inclou a tots els partits polítics perquè el consens i la lealtat institucional ha de presidir tots els projectes i iniciatives d'aquest Consorci. La vicepresidència primera és per a l'alcalde d'Albaida i representant de Compromís, Josep Albert, mentre que la xativina Cristina Sunyer, també de Compromís, ha estat nomenada vicepresidenta segona. En l'acte també han estat nomenats els vocals, on estan representats tots els partits polítics. Parlem de Jorge Rodríguez, Diana Morant, Roger Cerdà, Vicent Grimalt, Alicia Izquierdo, David Abad, Jorge Sedano, Carolina Mengual i Miquel Lorente. Tots ells han estat triats amb l'abstenció de 4 dels presents, que han justificat el sentit del seu vot en el fet de que no se'ls havia facilitat informació prèvia sobre els noms dels candidats. En qualsevol cas, tots estan d'acord en la necessitat de treballar conjuntament per a reivindicar inversions i posar en marxa projectes de revitalització a les nostres terres. Nosaltres ara mateix, com a comarques centrals, estem en un territori intermig entre dos grans metròpolis. Per una banda, Alacant i per una altra banda, València. Unes comarques que tenen dificultats, que al mateix temps aquestes dificultats se poden transformar en oportunitats. Tenim una comunitat lingüística, tenim uns trets socials també característics i sobretot també tenim un desenvolupament econòmic per fer. Les línies de treball són clares, buscar projectes, fons europeus i d'altres administracions per a fer realitat els projectes que les nostres comarques necessiten, crear un Consell Econòmic i Social supercomarcal per a sumar al teixit empresarial i al teixit social a les decisions del Consorci i també a les universitats, encetar projectes en comú entre els diferents ajuntaments en matèria d'indústria, d'innovació, de comerç, de turisme, de medi ambient, projectes de tots tipus que siguin bons i positius per a les nostres comarques i aquest paper reivindicatiu de que les administracions posen el foc en les nostres comarques que han sigut les grans oblidades als últims anys i que necessiten de molta més inversió i de molta més atenció per part de les administracions superiors. Pel que fa a les reivindicacions, les comunicacions centren les demandes dels pobles. Tenim el procés de reindustrialització de les nostres comarques, tenim la millora de les comunicacions, com el tren Gandia-Dénia, la carretera d'Albaida-Gandia, l'autovia, el tren Alcoi-Xàtiva. N'hi ha moltes infraestructures necessàries, les comunicacions és una ferramenta de desenvolupament econòmic importantíssim, però també altres, com dic, aquestes inversions en els diferents territoris de tots tipus per a millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Els objectius del Consorci de les Comarques Centrals passen per la creació del Consell Econòmic i Social, la recerca de finançament, l'impuls de projectes de col·laboració entre ajuntaments i mancomunitats, la reivindicació davant les administracions per l'infrafinançament de les comarques centrals i la creació d'una comissió de treball per actualitzar els estatuts del Consorci, oferint la possibilitat d'incorporar-se a altres municipis que ja han mostrat el seu interès.